L'estiu sovint és sinònim de festes majors de barris i aquest dissabte s'ha celebrat un any més la festa de la plaça del Teatre de Banyoles. Si bé és una celebració que ve de lluny, ve a ser una festa jove pel que fa al format que ha adaptat. Enguany la programació ha seguit la línia dels anys anteriors, tot i que a diferència d'organitzar-se al llarg del cap de setmana, les activitats s'han concentrat en un sol dia. Des de ben entrat al migdia, veïns i veïnes de la zona, actualment ja constituïts com a associació, s'han reunit a la plaça del teatre per començar a preparar jocs de taula i entreteniments pels més joves i s'ha preparat un vermut popular. Amb una pausa per dinar, les activitats han seguit a la tarda amb un torneig d'escacs, jocs de cucanya i un espai lliure per a actuacions de tot tipus per als més atrevits, on s'han pogut escoltar acudits, interpretacions cantades o petits sketches de teatre. Bueno, ara fa poc ens hem constituït com a associació de veïns i tenim ganes de dinamitzar-ho, ja que hi ha moltes famílies i molta gent amb ganes de fer activitats i ens sembla que és un bon moment. La jornada ha acabat amb un sopar dedicat a tots els veïns i veïnes de la plaça del Teatre i carrers adjacents, en el que s'han apuntat més d'un centenar de persones i amb un concurs de mojitos i ball final.